Quina alegria veure-vos una vegada més. En nom de la Unió Musical Lorta, com sempre, vos dono la benvinguda. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies al personal de Rambleta, que sempre ens fa més fàcil el nostre treball. És dia de moltes alegries. Estem celebrant el 20 aniversari de la Coral Lorta. Així que, sense més, el primer de tot que anem a fer és rebre a la nostra coral i al seu director amb un fort aplaudiment. Endavant! Director, per favor, a l'escenari Alejo Pérez Lamata, el nostre director. Us deia, dia de moltes alegries. Per exemple, tenim així entre nosaltres que s'acompanya representants de la Coral de la Canyada, que també avui celebren el seu 20 aniversari. Enhorabona i gràcies per vindre. Celebrem també que el nostre president està en qualitat de president de la Societat Musical, però Miguel Hernández i Ferrer és també el president de la coordinadora de Societats Musicals de la ciutat de València, de la qual ha sigut una de les fundadores, ha sigut la nostra Societat Musical. El dimecres li faran entrega de la medalla d'or de la ciutat. Per què? Per la seva contribució al món de la cultura. Sabeu que les societats musicals són un patrimoni importantíssim que tenim nosaltres així, a la comunitat i al País Valencià. Miguel Hernández estarà ahí rebent el premi. L'alegria de veure a vosaltres, el nostre públic, que sempre sou fidels. I avui, a més, aneu a fer els nostres col·laboradors. Sempre vos diguem, apagueu els mòbils, doncs avui no. Avui, porteu els mòbils en silenci i quan nosaltres vos diguem, haveu de col·laborar en una peça que vos dirà després el nostre director. Així que atents, però el so apagat. Bueno, doncs, és un dia de moltes alegries, estem celebrant el nostre 20 aniversari i anem ja a començar. Primer de tot, dir-vos que aquesta és una història que va començar fa 20 anys, una nit de tardor, i ahir, en aquell localet que teníem ahir darrere de l'església, ahir va començar aquella primera vegada. Així tenim gent encara que va començar ahir amb nosaltres. La història de la coral anem a començar-la fent un recorregut i rebrem a molta gent que ha col·laborat al llarg del temps amb nosaltres. Alguns estan així. I un membre de la coral es rebrà i es donarà una insígnia, un pin commemoratiu d'aquest dia, que hem fet especialment per a aquest dia. És un disseny de Diego Mir i cadascú de la coral rebrà a una persona que va a estar amb ells acompanyant-nos a l'escenari. La primera història es va arribar a Euskadi. Allà estigueren en l'any 2008. D'Euskadi ve una convidada i convidat nostre, per cert que d'Euskadi és una de les nostres coralistes que va fer el saludo en les nostres llengües, en valencià i en euskera. Mira, com vulguis. Bon dia. Egunon. Ongi etorri, Marga eta Aita Martin. Etxean zaudete. Deserit, egunon. Que sigan benvinguts així a València, que estan en sa casa. Pues para esta primera pieza tendremos así a una soprano
que malgrat que ella no és professional, però sí que ha cantat en el Orfeó Donostiarra. I José Luis Rodrigo rebrà així ara a l'escenari a la nostra convidada, a Marga Jiménez. Marga va a fer de solista amb el nostre director, Alejo Pérez Lamata, però una vegada no està dirigint la coral la va dirigir José Luis, i Marga i Alejo van a ser els solistes. És una peça molt bonica, és una nana que es diu Aurchoa Seascam. A tots vostès, la coral Lorta.